de nou al programa Paraules per parlar. Avui analitzarem unes altres paraules del nostre diccionari. Començarem, doncs. Tercermundista. Tercermundista. El primer va ser Adam, el segon va ser Eva i el tercer del món va ser el tercermundista. Perdonar. Quan alguna persona s'equivoca es diu aquest tio llença'l, és perdonar. Perdonar. Paranoia. El pare de la noia que està una mica boig. Paranoia. Paranoia. Cansalada. Cansalada. Una botiga, Can Salada, que la van tancar, està cancel·lada. Correcte. Assecar. Dialecte del mallorquí que es parla a les illes Cau-Cau. Sisplau, assecar el cul de sa cadira. Com si diguéssim. Platònic. Platònic. Plàtan amb tònica. Tenim el gin tònic i el platònic. I per acabar, la classe d'avui, escalivada. Escalivada, que no li està al cas. És que se le despista. Escalivada. Fins aquí, doncs, les classes del català. A reveure. Gràcies. Gràcies.